En aquest llibre et proposem com a reptes de curs fer una recerca sobre temes d'actualitat relacionats amb les ciències de la vida i de la Terra. Investigar sobre aquests temes et permetrà entendre'ls millor, tenir-ne una opinió crítica a partir del coneixement i l'anàlisi de fonts diverses i adonar-te de com és d'important contrastar la fiabilitat de les fonts d'informació i la seva objectivitat. Per a presentar cada repte i per a orientar-te si el teu interès per la ciència fa que continuïs els estudis en aquest camp, hem escollit un grup de persones de l'àmbit de la geologia i de la biologia perquè et parlin de les inquietuds que els van portar a dedicar-se a aquestes branques de la ciència, dels estudis que van fer i de les aplicacions professionals que han donat els seus coneixements. Veuràs que a partir d'uns coneixements inicials es pot accedir a camps professionals força diferents, com la investigació i la docència, la divulgació científica, la gestió, l'aplicació pràctica en empreses, etc. Com a repte final, et proposem que siguis tu mateix qui triï el tema que vols investigar. Ha d'estar, això sí, relacionat amb la ciència. Però no et preocupis, perquè d'una manera o altra quasi tot ho està.